L'embaràs és un període, un estat fisiològic, que es produeix des de la fecundació i finalitza amb el part. Aproximadament dura unes 40 setmanes de gestació, però la normalitat està entre les 37 setmanes i les 42. Els símptomes de l'embaràs són molt variats. Hi ha dones que comencen a notar els símptomes a les 3 setmanes de la fecundació i el principal símptoma és la menorrea, la falta de menstruació, que moltes vegades ve acompanyat de tensió mamària i de nàusees i vòmits. El diagnòstic d'embaràs és molt suggestiu amb els símptomes que presenta la dona, però també es pot confirmar amb la determinació d'orina de l'hormona de l'embaràs. Posteriorment, es realitza una ecografia transvaginal per confirmar el diagnòstic. Durant l'embaràs s'han de seguir una sèrie de recomanacions higiènico-dietètiques. Cal evitar un augment excessiu del pes, s'ha de fer una dieta equilibrada i variada, s'ha de promoure l'exercici físic i cal evitar els hàbits tòxics com l'alcohol i el tabac. Durant l'embaràs hi ha una sèrie d'infeccions que es poden contraure per als aliments. Són la listèria i la toxoplasmosis. Cal evitar menjars crus i poc cuinats. Cal rentar bé les verdures i les fruites. Cal evitar també els aliments fumats. I s'hauria de prendre la llet i els formatges pasteuritzats. Durant l'embaràs existeixen diferents signes per al qual acudir a un servei d'urgències. Contraccions uterines, ruptura de la bossa de les aigües, un sagnat superior a una menstruació, febre o tensió arterial elevada. Al final de l'embaràs també s'ha de notar sempre el bebè. Per tant, la disminució de moviments fetals és un altre criteri per acudir a urgències. La majoria dels embarassos es consideren de baix risc, però aproximadament un 10% són gestacions del risc. Es defineix com una gestació del risc aquell embaràs que té més risc, més probabilitat de que es produeixin complicacions, o bé a la mare, o bé en el fetus, o bé a tots dos. Les complicacions poden ser o bé al llarg de l'embaràs, o bé en el moment del part i també en el postpart. Podem catalogar una gestació del risc o bé perquè hi hagi una malaltia materna, com per exemple una hipertensió, una diabetes, o que la mare sigui obesa. Per altra banda, també poden ocórrer durant la gestació diferents esdeveniments, com pot ser una amenaça per preterme, trastorns hipertensius, i tot això farà que, per exemple, aquella gestació que era de baix risc, nosaltres en aquell moment, quan es dona aquest diagnòstic, la recataloguem com una gestació del risc. Es defineix com a part normal aquell part que es produeix més enllà de les 37 setmanes de gestació i que té un inici espontani. Hi ha diferents fases del part. Hi ha una primera fase de dilatació, hi ha una segona fase, que és la fase d'expulsió, on es produeix la dilatació completa i la sortida del nadó, i després hi ha una tercera fase, que és el deslliurament, que s'acaba amb el desprendiment de la placenta. Hi ha diferents tipus de part, els parts vaginals o els parts per cesària. En quant als parts vaginals tenim dos tipus de parts diferents, o bé els parts espontanis o aquells que nosaltres ajudem mitjançant un instrument, els parts instrumentats, a néixer el nadó. Poden ser o bé parts amb fòrceps, amb una ventosa o amb unes espàtules. Recomanem que una dona acudeixi a urgències quan té contraccions regulars cada 5 minuts i aquestes contraccions no cedeixen amb el repòs, tot i estar estirada o sentada, i tenen una durada de com a mínim una hora si és el segon part o dues hores si és el primer part. Altre motiu per acudir a urgències és si es trenca la bossa de les aigües. El postpart és el període que s'inicia amb el naixement del nadó. Dura aproximadament uns 40 dies, el que s'anomena la quarantena. Es produeixen una sèrie de canvis físics, psicològics i socials a la dona. Es produeix la instauració de la lactància materna, si es desitja, i es produeixen altres canvis, com la involució de l'úter al seu tamany normal. Per a la involució de l'úter s'han de produir contraccions, que són els anomenats torsons, que poden arribar a ser dolorosos en dones que han parit el segon o tercer fills. També es produeixen els loquis, que són les pèrdues de sang vaginals, que poden arribar a perdre's fins a la quarantena. Una dona que acaba de parir ha de seguir una sèrie de recomanacions: una dieta equilibrada i variada, abstinència de relacions sexuals, no hauria de col·locar-se tampons, ni submergir-se en la banyera ni en piscines. Hauria de fer exercicis que enforteixin el sòl pèlvic per evitar pèrdues d'orina. I, si en el cas de que portessin punts, la zona ha d'estar ben neta i seca.